anem a parlar de València des del tramvia no és la mateixa i ho fem amb el seu autor, en Xavier Ous, un llibre que està publicat per Edicions de la Drassana. Xavier, benvingut aquí a la 52 Fira del Llibre de València. Bon dia. València des del tramvia no és la mateixa. No és la mateixa, això diuen. Perquè el tramvia tampoc és el mateix. El tramvia no és el mateix. Ni la línia tampoc, no està ni el 5, ni el 6, ni... Sí, bueno, estan els autobusos, però això ja no té res a veure, no. No, però el 6 no està, el Ruzafa Segundo no està. No, no està. Eixa no està. Què trobem en aquest llibre? Bé, el llibre trobem una sèrie de fotomuntatges en el qual està barrejat la València antiga, fotografia antiga, la València que va ser, la que alguns hem conegut i la que no hem conegut també, i la fotografia actual, la València actual. Entonces, hi ha un fotomuntatge i, per exemple... Sí, que sembla, anem a ensenyar-lo a càmera, eh? Si tu m'ajudes, estem entre els dos, sí. Per exemple. Ah, si tenim el pont del Real, entonces tenim el tramvia, aquesta és la fotografia antiga, i darrere pues, els edificis moderns, d'ara, el semàfor. Sí. Bé, jo me'n recordo, perquè jo soc d'aquest barri, i jo me'n recordo quan passaven els tramvies, així estava el Palau Ripalda, aquestes cases, tenim, no? Més tenim capaç, sí. Totes aquestes fotomuntatges tenen una xicoteta història, un microrelat, que fa referència a la fotografia. Aparentment són fotomuntatges i són relats inconexes, però és com un puzzle. A mesura que va avançant el llibre, aquests relats... Anem a obrir-lo, per així. A veure, sí, per exemple, què trobem? Per exemple, així trobem el pont dels Serrans, que estan en uns barbers. Aquesta fotografia, sí, és de finals del segle XIX. A més que era molt famosa, hi havia ramat i hi havia sempre aquesta foto del barber. Sí, ahir és com venien la gent del poble. Són les Alamedetes, no? Sí. Baix de les Alamedetes. La rampa que n'hi ha a l'entrada del Pont de Serrans. La rampa que encara existeix. Entonces es ficaven els barbers ahir i la gent del poble que venia a vendre o a comprar a la ciutat, entonces s'afitaven, se posaven guapos, no? I, bueno, la fotografia eixa... Així teniu les arenes. És una fotografia de les arenes, aquesta és la fotografia de l'estació del Nord i en el carrer de Xàtiva, com era abans. Un esplèndid edifici de Ribes. El carrer de Quart, en els carros que entraven entonces a la ciutat. El tramvia passava per dins. El tramvia passava per dins, passava el 7 per ahir. Així tenim el Palau de l'Exposició. Sí. Aquestes històries tots van confluint en una història que al final té tot un sentit, és com un puzzle, les peces van encaixant i al final, doncs, bueno. Com va ser la idea? Doncs va ser... Bé, va sortir d'una manera casual, perquè mirant les fotografies, dic com era València abans i com és ara, quines coses han canviat, i entonces va fer proves, no?, ficant un trosset de la fotografia antiga en la moderna i a veure com quedava. La gent li agradava. Eixa fotografia, eixe fotomuntatge, també a mi em suggeria algo. Parlava, de certa manera, una història. I entonces vaig començar a escriure. I escrivint, bueno, vaig entremesclant les històries i va quedar tot una... I en definitiva són espais de la memòria i recuperar eixa ciutat exactament, que ja no hi és. Exactament, o sigui, l'objectiu que té el llibre, més que és un llibre per a la nostàlgia, que també n'hi ha nostàlgia, òbviament, és un llibre per a recuperar la memòria urbana de la ciutat de València. Eixa València que hem conegut alguns, i la que no hem conegut perquè n'hi ha coses del segle passat i de l'anterior, del segle XIX. I és el que s'intenta en aquest llibre. Donar a conèixer la València i evitar que coses que han passat no tornen a... Però que queden en la memòria dels valencians. I quines fonts has utilitzat? Les fonts que he utilitzat bàsicament són d'un blog que n'hi ha en internet, que es diu La València Desaparecida, que és d'Àngel Martínez, que fa fotografies comparatives de la València actual i la València antiga des del mateix lloc, en fi. Sí, sí, ha agafat el mateix enquadre i ho ha fet. Entonces, a partir d'això, he fet tots els fotomuntatges
bueno, així de bé. I d'ahir el llibre. Hi haurà una continuació o no? Pot ser. Pot ser, pot ser. Tens sí, si estàs molt faener o... Clar, tinc altres coses, però bueno, però sí, pot ser. Quines són els, aquests paisatges i aquests espais de la ciutat de València urbans que més t'agrada recuperar? Home, els que més agrada recuperar, per supost, són els més emblemàtics, diguem, els que més visuals. Bueno, doncs està el Palau de Ripalda, que ja no existeix, no la Tortada de Goerlich en la plaça de l'Ajuntament, que això doncs era molt bonica, i bueno, ja ha desaparegut tot. Perquè si en València apareix que tot el que és vell, tot el que és antic, no interessa o, bueno, es deixa caure. I tenim la casa del rellotger, per exemple, que està caient en trossos, la casa de l'art major de la seda no s'ha caigut de miracle, però bueno, ha estat a punt. Rehabilitat... I així n'hi ha un muntó de coses. València des del tramvia no és la mateixa. Xavier Homs, publicat per Edicions de la Drassana, un plaer parlar amb tu, presentar este llibre tan interessant, aquesta combinació, aquests fotomuntatges de la València actual i la València antiga i sobretot de recuperar la memòria, la memòria visual dels valencians. Sí. Un plaer. Gràcies.